Des del mes d'abril, el Centre Excursionista de Terrassa és presidit per Eva Cervelló. És el primer cop en els 105 anys d'història que l'entitat és presidida per una dona. Amb ella avui parlarem de natura, de muntanya i també, lògicament, del Centre Excursionista. Avui, doncs, comencem el quarto de reixa amb Eva Cervelló. Eva, què tal? Hola, bona nit. Molt bé. Eva Cervelló, presidenta del Centre Excursionista des de fa cinc mesos, des de l'abril des de l'abril d'aquest any. Uh, després parlem de tu fa molts anys que estàs a, a l'entitat, però ara que estem a la presidència de, del centre excursionista, amb quins objectius que t'has marcat uh, pel teu, pels teus propers anys de, de gestió de l'entitat? Quins són els teus objectius més immediats? Bé, són quatre anys que tenim temps per, per complir els nostres objectius, que en són uns quants, però el principal que, que ens hem marcat és sobretot a obertura a la ciutat. És a dir, el centre excursionista i els centres excursionistes en general, aquests centres centenaris eh, de tota la vida, doncs es caracteritzaven per ser unes entitats més aviat eh, tancades, mm, s'havia dit de, de capelletes, que tothom tenia el seu, el seu espai com molt limitat, però que no s'obrien a l'exterior i ja amb l'antiga amb l'antiga presidència que, que, que portava en Francesc Montada doncs van obrir aquesta línia i la nostra és una línia continuista d'anar cap aquí, d'anar a obrir a la ciutat, d'aquella gent que no coneix el centre doncs pugui venir perquè sigui un lloc on tingui cabuda tothom. Mm. Aquest és l'objectiu principal. Mm. I els altres? I els altres... Eh, Bé, els altres, una miqueta més innovadors, tenim ganes de fer algunes activitats que no s'han dut a terme i que, per ser menys clàssiques, doncs potser no s'havien atrevit a, a tirar-les endavant, com, per exemple, doncs poden ser excursions amb, amb gossos, hi ha gent que té gossos i té ganes, doncs, també de formar grups de gent que, que vagi a la muntanya, doncs aquest pot ser un. Uh, s'ha parlat de geocaching, s'ha parlat de... Bueno, sobretot també tenim moltes ganes de, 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 que el centre es converteixi eh, en una línia de, de salut, és a dir, no només programar activitats esportives, sinó activitats que tinguin a veure amb millorar la teva salut. No tan tècniques, potser, però mm -hmm. també més més saludables, no? Uh, uh, Eva, la, la, el Centre Excursionista té 105 anys d'història. Mm -hmm. De fet, fa 4 o 5 anys sí, sí, sí. uh, l'entitat va rebre la creu de, de Sant Jordi de mans del, del president de la Generalitat. Mm -hmm. 105 anys, però la primera dona. Uh, això t'ha fet o et fa te pensar que que has de demostrar alguna cosa més, que a vegades hi ha aquest d'allò que la zona sembla que hagin de demostrar algun més per justificar que són que estan mm -hmm. al cap d'una entitat. Thas vist en algun moment no qüestionada, però sim sí la necessitat aquesta de de demostrar algun més? La veritat és que no. Tot el, tot el contrari, és a dir, sí que és veritat que en els seus orígens, els centres excursionistes, a part de ser entitats com més tancades, doncs eren entitats bastant més masclistes, perquè les dones no hi tenien massa accés, però això passava en general, no només era als centres excursionistes, però en el món excursionisme, potser per les activitats que es desenvolupaven, no, doncs més d'activitat física, de, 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 de fortalesa, de, doncs les dones acá hi tenien menys cabuda, no? però, però ara mateix eh, sí que és un repte, perquè és la primera vegada, però justament això indica aquesta obertura, no? és a dir, que hagin triat a una dona ja vol dir això, no? que s'han obert de mires i és un primer pas per dir, doncs mira, estem oberts a tirar endavant no? i a relacionar-se amb tota l'altra gent. Llavors, no, no m'he vist qüestionada, al contrari, la gent ho ha acceptat, fins i tot aquelles persones que, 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 jo pensava potser més grans de l'entitat, no? que, que vaig poder arribar a pensar, ostres, potser aquesta gent no ho acceptarà tan bé o li semblarà que que una dona no ho portarà com ells voldrien, doncs són les primeres persones que s'han mostrat superil·lusionades i, per tant, molt bé. La veritat és que la reacció ha sigut boníssima i estem molt contents. A més, sóc la presidenta, però jo sí que tenia clar que volia una paritat. És a dir, som sis persones a la Junta i tres som noies i tres són nois. És a dir, que havien de ser Mm. Iguals. Va, esperem que algun dia deixi de ser notícia això de quants homes hi ha, quantes dones hi ha, exacte, i que sigui exacte. una normalitat que sigui una... absoluta que una, una dona sigui presidenta i no ho haguem de, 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 de destacar de, de cap manera. Exacte. Escolta, Eva, explica'ns una mica, en aquests moments estem al 2015, en quina, de quina salut gaudeix el centre excursionista? Com esteu en quant a nombre de socis, etcètera? Mira, actualment tenim uns 1.700 socis, actius no tots, perquè alguns, doncs, l'entitat és centenària i algun dels socis... És centenari. No, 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 centenari, però quasi, quasi. Vull dir que, que, que són quasi dels, bueno, molt, molt, molt dels orígens, eh, o família, no? que, que, encara, que encara hi és, i, i la mitjana d'edat eh, és Puja. bastant elevada. Una, una altra de les coses, quan parlàvem d'objectius, un dels objectius també és aquest, no? de, de fomentar molt la cantera perquè realment és la base perquè l'entitat pugui continuar. No? i i bueno, estem estem amb això, no? Estem amb amb potenciar molt activitats per joves i i, i realment una de les, un dels èxits de les activitats és a, a l'estiu que organitzem un una mena de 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 campus d'estiu. Sí. I bueno, cada, cada any des de que ho portem a terme, Morim d'èxit, vull dir, que hem de tancar places perquè mm perquè no, no donem l'abast. I amb aquest tipus d'activitats de desastres del públic infantil, com aquests campus o un esplei que em sembla que feu, uh -huh. això eh, porta soci nou o famílies noves de soci o són clients, entre cometes, temporals uh -huh. que fan el campus perquè convé, perquè han de deixar els nanos algun lloc, s'ho passen molt bé, però... Hi ha, hi ha una part, realment, que, que és doncs, per necessitat, perquè a l'estiu els nens doncs, tenen vacances molt més llargues que, que els pares que, que, que tenen els nens, i llavors tenen aquesta necessitat i els han de deixar aquí, com els deixarien a qualsevol altre lloc, però aquí hi troben doncs, aquest factor innovador de que els fem fer un tastet de tot el que comporta la muntanya. Totes les activitats, tant les que es fan a dintre de l'entitat com fora, estan relacionades amb, amb la muntanya, teòrica o pràcticament, i sí que és cert que de tots aquells nens no es queda tothom, tant de bo. Sempre al començament fem una crida perquè els pares s'animin, no només a deixar els nens i les seves activitats, sinó que ells mateixos hi puguin participar. I d'aquesta crida sí que se'n queden alguns, però no tants com, com desitjaríem, perquè realment durant l'any ja tenen eh, moltes activitats com programades, no? que si fan música, si fan piscina o fan algun esport, i, i llavors això ho, ho, ho agafen com, com, com només pel mes de, de juliol. No? És per aquest motiu també que ara estem potenciant una activitat que són extraescolars, però entre setmana. Ah. Una mica doncs, per, perquè aquesta, aquesta acceptació que té el juliol, aquesta activitat, doncs, també es pugui dur a terme durant el curs. I així doncs, esperem captar a més gent. Mm. Que en captem, però no la que voldria. El perfil del soci, que deu ser molt variat, però mm -hmm. tu, que em sembla que portes, no sé si molts anys, vaja, des, sí, des, dels, des dels 14... Des dels 14, sí, exacte. Des dels 14, és a dir, que has vist l'evolució dels últims, una part important de, de la història del centre excursionista. Has notat molt canvi en l'ambient, en, en el perfil de, de soci que hi ha allà? Ara hi ha més famílies que abans potser era més, més home sol, com deies abans, o, o, o s'ha anat mantenint una mica igual l'estructura del soci? Mm, mira, els orígens de, dels centres excursionistes, torno a repetir, aquests centenaris de tota la vida, eren orígens científics, eh? és a dir, que es va, es va començar que uns científics doncs, volien estudiar la biologia, la geologia, mmm, totes les ciències relacionades amb la muntanya, i es van agrupar, amb la qual cosa això també indica que no només era un cert perfil de gent, mmm, sinó que, que hi havia també un punt, jo diria, fins i tot classista, Sí, sí, era així, perquè era una classe social benestant, més aviat alta, que es podia permetre d'anar doncs, a estudiar tot això, no? Vull dir, una altra majoria de gent no, no ho podia fer. Arrel d'aquí es va convertir en una entitat lúdica però els orígens van ser aquests. És a dir, que imaginen l'evolució. Científics que anaven a descobrir coses relacionades amb la natura i amb les ciències naturals, i que després mm, veuen que no només ho passen bé descobrint doncs, temes científics, sinó caminant per la muntanya o per anar a buscar segons què, haver d'escalar o haver d'entrar a una cova... Mm. I llavors comença la, la, la part més lúdica, no? Però la feien aquest perfil de persones. Llavors, això ha anat derivant a a la gent, no ta no només a aquesta classe, sinó a la classe mitjana també teniria accés. Llavors el perfil ha canviat i ja, ja s'ha obert, no? Ja es va anar obrint i ara, clar, està obert a tothom i ara sí que és veritat que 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 ha canviat força en poc temps perquè com per exemple, nosaltres érem més jovenets quan jo vaig començar i tenia aquests 14 anys doncs imagina't, portàvem nens... Començàvem fent un curset d'excursionisme. Després portàvem aquests mateixos nois que fèiem el curset, portàvem els, els nens d'excursió, però sense cap mena de formació. Vull dir, abans mm. la llei, en aquest sentit, sí. era molt poc estricta, no? I era tot molt, eh, molt més relacionat doncs, amb, el, amb, amb el voluntariat, que ara també, però amb un caire diferent, no? I... I aleshores, doncs, bueno, ara tot està molt més professionalitzat, la gent si aporta nens a la muntanya de tenir uns títols... Mm. Llavors, eh, clar, tot, tot, tot ha canviat en aquest sentit, no? I a més a més, abans era com molt romàntic o bucòlic la, la visió de la muntanya, i ara també hi ha una visió més competitiva que abans no existia. No? Per exemple, la gent que fa curses de muntanya, la, la gent que va a córrer per la muntanya... Mm, tota aquesta altra gent té un altre perfil que al centre és, és ben rebut i acollit, però ja té uns valors diferents, mm. saps? I abans els valors, aquí podríem mm. tenir tema, eh? parlant de valors. Mm. Eva, ara deies que teníeu 1.700 socis, uns 1.700 socis. Uh, suposo que la crisi també us ha fet perdre alguns pel camí, no uh -huh. sé si molts, perquè és, no sé si és dels primers, els primers llocs dels que la gent es apunta, però a banda de la crisi també hi ha les famílies avui anem com col·lapsades d'activitats, que si els crius, que s'hi van cap allà. Això us ha fet repensar, no sé si ja ho heu fet o teniu previst fer-ho, uh -huh. noves formes d'aportació? És a dir, que no t'hagis de fer soci tot l'any, sinó que puguis participar en activitats puntuals i puguis anar pagant per activitat? Això us ho heu plantejat? O es pot fer ja així? Uh, encara no es pot fer, sí que està plantejat, perquè és veritat que... És veritat que, que hi ha gent que només vol participar d'una activitat concreta i, per tant, no hi troba tanta lògica fer-se soci de l'entitat per tot l'any, cosa que abans hi, ha, hi havia aquesta diferència, no? Pertanyies, hi havia un sentiment de pertinença que ara no, no hi és tant, no? I, i no només t'apuntaves per fer aquella excursió en concret, sinó que realment doncs, t'apuntaves perquè t'estimaves no. allà, a aquella entitat i a la gent que hi havia i tot el que representava. Era una família. No? Era una família, era un lloc... Llavors, ara, doncs, amb les xarxes socials, eh, tipus internet sí, i tot això es perd. Per això nosaltres ens hem inventat, relacionat a això que em dius, la xarxa social presencial. Uh -huh. vale? <laughs> És un invent <laughs> que ens hem inventat, que volem potenciar una miqueta el tornar a trobar-se a, trobar a l'entitat i fer un cafè i parlar d'aquella excursió que hem de fer i programar noves coses. Això avui dia no hi ha la necessitat. Abans hi era perquè havies d'anar al centre a buscar el plànol d'on volies anar perquè, si no, no, no ho trobaves a cap altre lloc. Però ara eh, apretes un botó i el senyor sí. Google t'ho diu tot en un moment i pel WhatsApp, en un grup, quedes i no, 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 no és necessari fer això que estem fent ara nosaltres aquí, quedar i ens veiem de cara a cara. No? Però nosaltres això volem potenciar una miqueta perquè realment es perd aquesta essència. No? Llavors, eh, sí que és cert que amb la crisi vam notar una, una davallada, perquè la gent va haver de prescindir d'aquestes... Bueno, la gent s'esborra del que no és imprescindible, exacte. No? Però després es va estabilitzar i ara estem notant una pujada. Llavors, això que em deies de les quotes eh, només per activitat és un tema que ens estem plantejant, però de moment el que sí que fem és eh, facilitar el pagament de la quota, que tampoc és molt elevada, però en comptes de pagar-la tot a principi d'any, que coincideix pagar-te la quota i pagar-te l'assegurança de muntanya i tot això, doncs poder-la fraccionar i dir que pues, ho pago tres o quatre vegades, que de després és una despesa insignificant, en realitat. Eh? Pagues molt més d'un gimnàs. La quota que pagues d'un gimnàs és la que pot pagues per tot l'any a en l'entitat. Segur. Parlaves, parlaves d'internet, també, el fet de que avui internet ho trobis tot, et deies que abans els mapes els havies d'anar a buscar al centre excursionista i preguntar algú que ja hi havia anat, etc. Ara per internet tot es troba, o tot, ens pensem que ho trobem tot, i tothom s'atreveix a anar a córrer, anar a mm -hmm. anar muntanya, etc etc. Això, això, en fons, no deixa de ser una, una imprudència pel, pel muntanyista, per l'excursionista no expert que es llenci a l'aventura Sí, està, està, està clar que sí. És, és, una, és, és una problemàtica aquesta que es discuteix eh, perquè això repercuteix a més al nivell, és a dir, repercuteix amb el tema de rescats, no? Mm -hmm. I, I això és un tema que ho discutim sovint, perquè abans eh, no només no hi havia la, fa, la, facilitat de, de trobar el plànol que volies anar eh, per la muntanya que volies anar a pujar o l'excursió que volies anar a fer, sinó que tampoc hi havia la facilitat de la indumentària. Vull dir, ara vas a un nant de calor, sí, no un, sí. unes grans superfícies d'aquestes i et, et pots equipar, vull dir, al moment i d'una forma molt econòmica. Vull dir que, que hi ha gent que es pensa que està equipada, que, que ha apretat l'excursió, s'ha baixat el trac i ja està. I llavors, d'aquesta doncs, gent que no ha rebut una formació prèvia que és el que també potenciem des, de les, des dels centres excursionistes, excursionistes aquesta formació, no? és aquest altre valor afegit que tenim nosaltres, perquè sí que tothom es pot atrevir a fer, a recórrer un track baixat per internet, però se t'espatlla el GPS o, o hi ha una mala connexió, hi ha qualsevol incident d'aquest tipus, i si no tens una formació prèvia, si no et portes també un planell, si no coneixes la zona, si no has tingut, però és que això també passa amb la gent que condueix, eh? Vull dir que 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 si t'has de fiat totalment d'aquests uh, artilugis, mm. doncs ho tens una miqueta complicat. I llavors sí que això deriva a rascats que a vegades doncs, uh, es podrien realment evitar. I pensa que paguem unes quotes molt elevades per estar federats. Mm. Mm. I en aquest sentit, eh, uh, ets partidària de del que fa imprudències eh uh, sense estar federat o a fora pistes, etc., si se la de rescatar, se li hagi de repercutir el cost? Jo el que soc partidària és de la prevenció. Evidentment, però un cop es... ja estem a l'accident... <laughs> un cop ja estem a l'accident, eh, actualment, un cop estàs a l'accident, eh, et venen a rescatar segur, perquè no, sí, sí, no clar, es no deixa a nit. ningú tirat. No? Però el, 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 el problema és discutir o demostrar si allò realment és una imprudència. A vegades és obvi, no? Vull dir, si trobes algú uh, a l'hivern uh, poc equipat, uh, només amb una samarreta i unes bambes, um, fent, no sé, estant a la nit per la muntanya, doncs és obvi que allò és una imprudència, no? Però hi ha situacions que no són tan òbvies. I aquí um, és, és difícil, no?, on, on està el llistó per, per decidir si has de fer pagar aquella, aquella persona un rescat o no. Hi ha casos que són, que són evidents, però hi ha altres casos que no, i llavors mm. també és injust fer pagar justos per pecadors, no? Mm. Però per això nosaltres, des del centre, potenciem, i no només potenciem, sinó que obliguem a que tota la gent que surt d'excursió sota el nostre paraigües ha d'estar assegurat. Uh, Eva, fa, fa uns anys s'havia començat a parlar del, del Parc Natural de Sant Llorenç, que el tenim al costat, és una mm mica -hmm. el nostre refugi, sí. i i fàcil si hem de sortir el, el diumenge s'havia parlat de regular l'accés per, per evitar uh -huh. la massificació i que hi hagués dies que es trobés allà molta gent a dalt. En aquest sentit, amb això s'ha avançat alguna cosa? S'havia parlat, però no n'hem sentit a parlar més? Bé, ara mateix s'està discutint que més que re regular accessos, el que s'està discutint és potenciar altres, altres zones. És a dir, el, el camí dels monjos i per anar a la mola és veritat que el diumenge sembla una Rambles i tota la, la majoria de gent es concentra es concentra cap allà, oi? I, i això doncs és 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 un problema perquè clar, hi ha una, una erosió, un bueno, un desgast important, no? Però però més que regular això ara el que s'està parlant és de de potenciar altres itineraris per repartir una miqueta la gent, perquè la gent no es concentri només en un lloc i, per tant, doncs, si es potencia en altres mm. llocs i es reparteix, doncs ja no... l'impacte ja no serà tan mm. tan mm. greu per, pel camí principal a la mola. Eva, estem, estem gairebé un any de les ventades que van fer... van tombar milers mm -hmm. d'arbres a, a Terrassa i a la resta de la comarca. Uh, com està el paisatge ara? Vosaltres que sortiu molt sovint per la natura, com, com veieu el paisatge? Com us l'esteu trobant? I, bueno, la veritat és que sí que va afectar una gran, una gran part, però es va concentrar molt en, en, en llocs amb vaguades molt concretes, eh? per exemple, cap a la zona de, de Can Déu, cap allà eh, anant cap a Sabadell, hi ha alguns torrents cap a, a darrere, cap a on hi ha la màquina del tren, cap a, cap a la casa del David, tot això, realment va afectar molt, però hi ha altres a tres llocs que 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 no va afectar, Vull dir, va ser com molt puntual, a llocs molt concrets. I realment eh, bueno, s'està fent una una feinada de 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 netejar tot tot, bueno, netejar no es pot perquè és que és impossible, va ser espectacular, no? Però sí que a llocs que afecten a parts més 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 privades, el que s'ha fet és una mica de doncs, pues, deixar tots els troncs i el sotabòs més, mm. més net per, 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 en casos d'incendi, doncs, evitar el màxim de, de, de problemàtica, no? Però és que, clar, va ser un, un petit huracà i allò, mm. per, per la mateixa natura es anirà posant a lloc. Eh, ens queden cinc minuts, si, si, si ho intentem. Escolta'm, eh, el centre excursionista es va posicionar el cap a finals del 2000, a de la dècada del 2000, bueno, ben entrat el, aquesta que estem ara, el dret a decidir. Uh -huh. eh, ara que hem, estem en una altra fase, eh, recordo que en aquell moment vam parlar amb el Francesc Montada, president d'aleshores, sí. i ens va explicar que hi havia hagut una mica de discussió en l'entitat de si si, si, si donar a favor o no, però que l'estàvem parlant del dret a decidir. Uh -huh. Ara que ja estem en una altra fase, en el tema independència i sobirania, eh, l'entitat dona suport a alguna opció no ben bé candidatura, però dona opció a la, dona suport a l'independència? Mira, i jo t'explicaré el mateix que vaig dir a l'assemblea. Quan, quan, quan vam fer l'assemblea i vam, va haver-hi el canvi de junta, i va haver-hi una persona que em va preguntar justament això. I jo li vaig haver de respondre que el centre, com a entitat, segons els seus estatuts, no es pot posicionar de cap, de cap manera. Però també és cert que, que el centre, com a entitat que defensa eh, l'excursionisme a Catalunya, que és la nostra terra, doncs és una evidència que defensem la nostra terra i, per tant, el nostre país. És una cosa que va lligada amb l'altra, no? Um, per tant, amb això em sembla que ja t'ho dic tot, no? Mm. Vull dir que, que queda resposta a la, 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 pregunta. Però sí que és veritat que, que, com que els nostres estatuts no ens permeten posicionar-nos i defensar una posició política, perquè no és una entitat política. Però, però de la mateixa manera et dic això, que som gent que estimem la nostra terra, que estimem el nostre país i que, per tant, estem a, a favor de... La majoria està a favor del que, del que creiem que serà millor pel país. Ah, per cert, ara t'estava comentant que havia estat a, aquí a Canal Terrassa fa un parell d'anys en Fregès Muntada. Ah, et volia preguntar pel, pel imminent nomen, nomenament com a terrassenc de l'any. Com ho veieu des del Centre Excursionista? Com ho valoreu? Bé, bueno, jo, valo... bueno, jo personalment tu. jo personalment i el centre crec que, que estarà d'acord amb mi, ho valorem favorablement, perquè el Francesc ha fet una una gran labor, ell, a més a més d'estar de, implicat durant aquests sis anys en el centre, a Terrassa és ben conegut per altres, per altres aspectes, no? com a fotògraf, ha fet, molta, ha fet molta feina i és conegut també com això. Eh, justament ell ara està a l'ANC la, la mm. col·laborant-hi uh, eh, fermament Vull dir que ha fet moltes tasques i ha estat molt vinculat i molt implicat amb la ciutat i, per tant, jo personalment penso que que és una, una bona elecció. Uh, Eva, el Centre Excursionista té moltes seccions, excursionisme, fotografia, investigacions subterrànies, esquí infantil, ciències naturals, cultura d'alta muntanya, etcètera, etcètera. Uh -huh. uh, amb quin et sents més còmode tu? En quin camps et desenvolupes tu dins del Centre Excursionista? Bé, mira, jo vaig començar, com més o menys ho he explicat al principi, a la secció d'excursionisme, Llavors vaig portar nens, eh, llavors vaig fer un testet d'escalada, d'escalada en roca, vaig fer un testet d'espil·lologia, després vaig estar uns anys fent més escalada que una altra cosa, i amb la que ara em sento més identificada és amb alta muntanya. El que més m'agrada és pujar cims, a l'hivern, sobretot, fer servir crampons, piolet, i una miqueta l'alpinisme és el que... I, i crec que l'alpinisme és una mica l'essència, no? L'essència de del centre. Vull dir que sense desmereixer cap altra activitat, només faltaria. Eh? Vull dir que totes, totes són, són benvingudes i totes les potenciem per igual i, i totes eh, vaja, estem supercontents que hi siguin, però sí que és cert que, que l'essència del, del món excursionista i la muntanya és aquesta, no? mi, viure la... Gairebé ho has provat tot, no? Sí. En, falta, en falta alguna per provar? Doncs uh, l'esquí de muntanya. Uh -huh. L'esquí <laughs> de muntanya. He fet esquí de fons, he fet esquí de pista, l'esquí de muntanya, que estaria molt relacionada amb l'alpinisme, eh? però has de tenir uh -huh. molt nivell i no... A, a, abans d'acabar, Eva, em uh, comentaves abans, just abans de, de començar l'entrevista, que, que tu havies estat a TV20. Sí. Uh, a la canal de Terrassa, a la televisió privada que hi havia fa molts anys. Explica'ns una mica la teva experiència televisiva, que ara dos del tot. <laughs> doncs mira, justament vaig estar fent res, els meus pinitos <laughs> amb, amb el tema televisiu, perquè també estic molt vinculada amb el tema del teatre, m'agrada molt, i llavors doncs era una faceta més que, que, volia, que volia provar. I bé, bueno, en aquella època que era el començament, i era una miqueta com el començament també dels centres excursionistes, quan l'essència era, era una altra, que tots eren més novells i no estava tot tan professionalitzat, i tenies aquesta oportunitat de provar coses sense tenir títols. Era, era una, una gran oportunitat, no? ara això és més complicat, però, però mira, jo ho valoro molt perquè ho vaig poder viure de primera mà i mira, vaig presentar-te les notícies, vaig fer un programa que es deia, com es deia, ara ni me'n recordaré, però que, sí, l'escriptor del mes, presentàvem l'escriptor del mes i vaig tenir ocasió de, de conèixer escriptors de, de, de renom interessants i després feia un programa de muntanya que aquest sí que me l'inventava jo, el, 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 anava a buscar els, els, els convidats mm. i, i també feia un tastet perquè la gent conegués una mica de tot, no? que si escalada, que si espeleo, que si la muntanya en general, i bueno, va ser una experiència bona. Bon, sí. Doncs aquí al costat tens un plató d'informatius, que si vols algun dia fer ah. servir, pots presentar l'informatiu. Bueno, no, quan... M'esteu oferint feina. Molt bé, Eva, doncs Gràcies. ja se'ns han acabat aquests 25 minuts, com em sembla que els hem, els hem passat i tot. Molt bé. Gràcies per parlar-nos del centre excursionista, per acostar-nos a aquesta entitat que ja tenim propera, però que, pel que ens has dit encara voleu obrir, obrir més a la ciutat. Enhorabona i que tinguis molt bona feina en el centre aquests quatre anys. Gràcies a vosaltres per aquesta oportunitat. Molt bé, doncs a eh, vosaltres ens retrobem la setmana vinent al Quarto de Reixa, ja a les acaballes de novembre, amb una nova entrevista. Que tingueu molt bona setmana. Adéu-siau. Mm.